Bé, l'última pregunta ve per part d'un veí del poble que ens diu que, vista la situació actual del paratge dels 5 germans i els avisos de risc d'incendi que venen anunciant-se arran tot el País Valencià en aquestes setmanes, pues trasllada la següent pregunta. Si hi ha prevista alguna actuació en el paratge de 5 germans per evitar un possible incendi en la zona, perquè si no credeu que és millor previndre que haver de curar. Gràcies. Bé, hola, bona nit a tots i a totes. Abans que res, sí que estava pensant quan he llegit primer la pregunta i efectivament és que el paratge dels 5 germans, la propietat és de la hidrogràfica del Xúquer, no és propietat nostra. El que sí que fem nosaltres, i ho fem des d'abril i sobretot en maig, és avisar a particulars per un costat i també a aquelles entitats que no són municipals que tenen terrenys de la prevenció del risc d'incendis, de totes les neteges que s'han de fer. I de fet me consta que la hidrogràfica del Xúquer està avisada del camí este i ja no només això, jo tenia entès que sí que s'havia fet ja, no només este sinó també la Cova Alegre. De totes maneres, jo demà mateix em compromet de consultar si efectivament ha sigut així o no. Jo tenia entès i continuo pensant que sí. No obstant això, a més, sí que és de veres, i ahir també aixeca la meva inexperiència, el fet de que sí que és cert, sobretot tenint les pluges que hem tingut a finals d'any i principis d'este, que a l'època de març sí que hauria estat bé un repàs. Per a l'any que ve ho tinc en ment, no només això, com per sort tinc bona sintonia en les associacions mediambientals que hi ha a 5 canals, i una d'elles activament sí que es dedica a treballar sobre el terreny. Ja ho tenim parlat, que sí, però alguna d'aquelles que no crec, no me'n recordarà, ells en faran memòria, d'això no en cap ningú dubte. I a més, com a afegit, per a totes aquelles zones que són d'àmbit municipal i que encara no s'ha pogut netejar perquè no han tingut els mitjans, informar-te a tu i a qui estigui escoltant-nos i veient-nos que entren demà, es fa una firma d'una subvenció del Servef amb treballadors per a fer neteges, que comencen a treballar el dilluns 24, que sí que és cert que sempre hem tingut aquesta subvenció en el mes de juny, però aquest any, per motius aliens, s'ha retrasat fins al mes de juliol. I per últim, recordar també a tot el veïnat que els plenaris que tenen pregs i preguntes són cada mes i mig. Si qualsevol veí té alguna pregunta o algun dubte, me troba així, i si no estic té el meu telèfon, i si no aquest dia, el dia següent com a molt tard, jo sempre em poso en contacte. Així que això és. Gràcies. Si a Andreu no li importa, m'agradaria afegir a tot el que el regidor de Medi Ambient ha exposat, que la brigada de serveis està fent també, i de jardins està fent una tasca important en camins i en jardins per evitar parcel·les pròximes al mig de domini nostre, evitant això. També el grup de persones de Tabalem estava esta setmana acabant, José Ramon també ho sap, els camins de Corcot, del camí de la Palla, camí de Plavell i altres camins. Des de la regidoria d'Agricultura també està treballant-se per la neteja i esparciment d'altres camins per evitar aquests possibles focus d'incendis. També existeix una subvenció de la regidoria de Medi Ambient que gestiona Andreu, de vigilàncies forestals, com sabeu, de dilluns a divendres, juliol i agost. N'hi ha una proposta de l'equip de govern que Andreu està llançant d'intentar ampliar les vigilàncies per a no quedar-nos només amb això. L'altre dia li ho traslladarem al diputat en persona per a que ens tirara una maneta en l'augment de les subvencions i de la durada de les vigilàncies. I per últim, des del Servei de Seguretat també, com Toni Sánchez sap, la policia té un requeriment de vigilàncies en este mes i el mes que ve de propòsit per la zona rural del nostre poble. Per tant, vull dir que a vegades el treball previ és molt, no és sol una cosa, n'hi ha molt i n'hi ha que veure-ho des de la globalitat. Pense que estem fent les coses bé. Evidentment, a ningú li s'escapa que algú voluntàriament en una circumstància podria fer molt de mal, però està treballant-se per almenys intentar evitar-ho, trobar-ho i previndre-ho el més ràpidament possible. Gràcies.